Senyories, hem culminat este punt, el punt número 10, i tot seguit continuem el nostre treball en els punts 11, 12 i 13. A aquesta presidència els grups parlamentaris han fet arribar la proposta de tractar els punts de l'ordre del dia 11, 12 i 13, és a dir, la presa en consideració de la proposició de llei sobre la derogació de la llei 6-2015 de 2 d'abril de la Generalitat de reconeixement, protecció i promoció de les senyes d'identitat del poble valencià, presentada pels grups parlamentaris Socialista, Compromís i Podem. El procediment de lectura única i el debat d'aprovació, si escau, en un únic punt de l'ordre del dia. En aquest sentit, el secretari primer procedirà a donar lectura del criteri del Consell en relació amb aquesta proposició de llei. Senyor secretari, té vostè la paraula. El Consell, en la reunión celebrada el 20 de noviembre de 2015, acordó manifestar a les Corts su criterio favorable a la toma en consideración de la proposición de ley sobre la derogación de la Ley 6-2015 de 2 de abril de la Generalitat de reconocimiento, protección y promoción de las señas de identidad del pueblo valenciano, presentada por los grupos parlamentarios Socialista, Compromís y Podem, lo que comunicó a estas Corts mediante escrito con número de registro de entrada 5.809, Boletín Oficial de les Corts, número 41 de fecha 15 de diciembre de 2015. Pasaríamos así al debate de la iniciativa si sus señorías no tienen inconveniente. Senyories, si estem tots d'acord, procedirem a la votació de la presa en consideració de la proposició de llei, seguidament a la votació del procediment de lectura única i en tercer lloc entrarem en el debat i aprovació, si escau, de la proposició de llei sobre derogació de la llei 6-2015. Per tant, senyories, passaríem a votació. Se puede entrar, ¿eh? Sí, clar. Molt bé. Senyories, passem a la primera votació, que és la presa en consideració de la proposició de llei sobre derogació de la llei 6-2015. Senyories, comença la votació. Senyories, queda aprovada la presa en consideració per 64 vots a favor, 30 no. Senyories, una vegada presa en consideració anem a votar en segon lloc la proposta de tramitació en lectura única. Senyories, comença la votació. Senyories, queda aprovada l'acceptació en lectura única per 53 vots a favor, 41 vots en contra. I una vegada presa en consideració la iniciativa i aprovat el procediment en lectura única, procedirem al debat i l'aprovació, si escau, de la proposició de llei sobre derogació de la llei 6-2015. Senyories, comencem el debat i aprovació del cau del procediment. Sí, debat i aprovació del procediment de lectura única de la presa en consideració de la proposició de llei sobre la derogació de la llei 6-2015 de 2 d'abril de la Generalitat Valenciana, reconeixement, protecció i promoció de les senyes d'identitat que presenten els grups parlamentaris Socialista, Compromís i Podem. Per al torn a favor de la proposta té la paraula el síndic del grup socialista, il·lustre diputat Manuel Mata, per un temps màxim de 8 minuts. Bon dia, senyories, senyors i senyors diputats. Avui anem a procedir al compliment d'una de les propostes electorals en la que més compromeses estaven les forces polítiques que recolzen el govern, que és derogar una llei inútil,
una llei estèril, una llei injusta i una llei que creava una confrontació extrema que era, per dir-ho en paraules de Monterroso, Monterroso té un dels contes més breus de la història que se diu El coletazo del dinosaurio. Cuando despertó el dinosaurio todavía estaba allí. Això és la resposta a un fracàs de 20 anys de govern del PP. Esta matí hem assistit a un espectacle preocupant perquè se mos intenta manipular la història i s'intenta situar a les forces polítiques en llocs on estaven. El Partit Popular tingué l'oportunitat fa uns mesos, quan el seu expresident, president del partit i síndic, va proposar una abstenció proactiva perquè reconeixia que hi havia altres forces polítiques que tenien que fer-se càrrec del govern de la Generalitat. Aquestes eleccions han sigut un fracàs, la història d'un fracàs que ve, en part, senyor Belver, de la manipulació de la història. Quan este matí s'estava parlant per part de la senyora Bonich de construir, de sumar, de la voluntat de crear, s'està oblidant la història del País dels Valencians. I s'està oblidant la història perquè en la transició política la dreta va tindre l'actitud més agressiva contra l'autonomia valenciana. Va ser la dreta política, mediàtica, econòmica la que va impedir que no s'acollirem a la fórmula de la via ràpida i del màxim de competències. Va ser la dreta política econòmica la que va jugar en els símbols, creant un enfrontament que ho van intentar en totes les comunitats autònomes. En Andalusia, per exemple, s'empenyaren en dir que la bandera d'Andalusia era la bandera del Betis, per veure si els del Sevilla estaven enfront. I així tingueren un èxit en la bandera, en els símbols, en la llengua. La llei més criticada de la història de l'autonomia va ser la llei d'ús i ensenyament del valencià. Una llei que avui és proactiva. I si el que se mos vol dir és que un mes d'abril de l'any 2015 algú va veure la llum de que hi havia que protegir determinades coses d'una entitat tal com la gastronomia valenciana, com els bous al carrer, com el cant d'estil, com coses d'aquest nivell, estan reconeguent que durant 20 anys no han tingut la sensibilitat de saber lo important que és la festa de l'Ancisam en Alberic, de saber que l'arròs con costra és igual de bo que l'arròs al forn, però en quin món estem vivint? Creuen vostès? Mire, eso dice usted, eso dice usted. És que, mire, vostès aconseguiren algunes coses importants. Jo crec que el problema que tenim ara és la manca de memòria històrica. Quan se va aprovar així en l'any 84 la llei de símbols, un dels ponents de la llei, que va ser el senyor García Fuster, sempre dia que el que més li alegrava a ell en la vida era haver pogut consensuar una gran llei de símbols que està vigent fins a l'any 83. Quan vostès aproven la llei de senyes d'identitat que avui se deroga, se quedaren a soles. Però a soles perquè ningú entenia com un govern agònic, que estava acosat per la corrupció, que estava perseguit per el malbaratament dels fons públics, volia dur a les Corts una llei que no tenia ningú sentit, que l'únic que feia era enfrontar a la gent. Nosaltres, mire, esta setmana el meu col·lega de partit, Fernando Delgado, del que cada dia depren coses, va escriure un llibre interessantíssim sobre la identitat, un artículo en el Levante sobre la identitat. I fa una reflexió com que quina és la definició de la identitat, què suposa per a nosaltres. Entonces deia, bueno, pues para Rilke la identitat és la memòria, ¿no? És la llengua. Per a Nicolás de Esteban és la sombra d'un almendro. Per a alguna gent la identitat és la llum. Però és que la identitat forma part de l'essència de les persones. La identitat no se pot valorar. Vostès saben que despreciaren, i avui és un dia important per a aquest país, perquè fa 11 anys, crec que dia més o dia menys, que un conseller del govern valencià entrà a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua a paralitzar un dictamen que tenia que veure en la llengua. I com pavia, entraven en les institucions. I quan les institucions no els agradaven, paralitzaven els processos. I fan una llei
que elimina la Acadèmia Valenciana de la Llengua, elimina el Consell Jurídic Consultiu, perquè el Consell Jurídic Consultiu es diu que aquesta llei és inútil, elimina el Consell Valencià de Cultura, perquè ometixen la participació en les senyes d'identitat, en la història, en la tradició d'este poble, que el Consell Valencià de Cultura estiguera. Perquè vostès han manipulat totes les institucions, han manipulat a les persones, han manipulat els fons públics, han manipulat els sentiments, i durant 20 anys li han tret profit a aquesta història. Molt de profit. Perquè la gent creia de veres que hi havia un enemic extern, que hi havia un risc d'invasió cultural, que hi havia un risc d'aniquilació, i el que han fet és eliminar a poetes, a cantants, a gent que cada dia estava creant, a senyes d'identitat que s'anaven produint cada dia. Però igual que són una fàbrica d'independentistes, són una fàbrica d'animalistes. Perquè cada vegada que parlen de bous al carrer, bous al carrer, bous al carrer, doncs hi ha gent que està en contra dels bous, en contra dels bous, en contra dels bous, i al final que van a tindre més bous que vostès, que són quasi la quarta o la quinta força política d'aquest país. Perquè hi ha coses que no hi ha que jugar en elles. Jo quan vaig estar assistint a la roda de premsa i vaig veure que el senyor Alexis Marí dia que ell se negava o apoyaria la derogació d'esta llei i feia una prevenció que era pero confío en que ahora ustedes no hagan otra. Claro que no hay otra. Si es que les senyes són les que són. No hi ha que explicar cada dia quina és la llengua que parlem, quina és la bandera que tenim, quins són els sentiments patriòtics, nacionals, nacionalistes o com algú vulgui dir. Perquè té que veure, com dia Fernando Delgado, en la memòria, en la família, en la infantesa, en els olors, en els sabors. I això és massa seriós. No hi ha ninguna comunitat autònoma que cada dia vulgui fracturar-se dient que hi ha un enfrontament en altres tradicions que tenen un altre sector d'aquesta comunitat. És que no entenen que és l'única comunitat d'Espanya en la que mitja comunitat sempre vol partir-se alegant que l'altra mitja vol fer no se sap què. És que no passa en Andalusia, no passa en Castella-La Manxa, no passa en Extremadura, no passa en el País Basc, no. Perquè hi ha gent que està a favor de defensar la seva terra i hi ha gent que creu que l'autonomia no té que existir. I vostès, el que han fet, quan en termes històrics si volien oferir un acord, el que estaven fent ara, este matí, és tornar a trair la voluntat d'aquest poble. Deroguem esta llei i tinguin altura de mires, tinguin sentiment, vulguin sumar, vulguin construir, perquè si condicionaven les ajudes als menjadors escolars o les ajudes al transport escolar a que se complira la llei de símbols, estaven jugant en el més sagrat de les famílies, el menjar dels xiquets, l'escolarització. Deixem que la gent progresse, deixen en pau això. Ja no els salvarà la Fórmula 1 com en el 2007, no salvarà les senyes d'identitat del 2015, no salvarà el que feren en el 2003. Este país, el país dels valencians, se mereix que avui eliminem aquesta llei. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mota. El torn en contra a la proposició de llei. Tindrà la paraula el senyor il·lustre diputat Jorge Viver, en nom del grup parlamentari popular. Com vostè vulgui. President, senyors consellers, senyories, ja han aconseguit alguna cosa, ja parlen del país dels valencians, ja no parlen del País Valencià. Mire, ja fa molt de temps, en l'època dels cavallers, no teníem senyera, però algun valent en els seus 4 dits la va fer en la seva sang. Passats uns anys, la nostra senyera seguís sent igual en tots els països catalans, fins que uns cabrons espanyols la canviaren al País Valencià. Des d'aquell moment, la idea dels països catalans es trencà. Hem passat els anys en repressió, fins a aquest moment que hi ha una flama independent. Esta és la lletra d'una cançó que, segons quasi 100 referències en internet, correspon al grup d'un diputat que té representació en esta cambra. Si me deixen acabar, que té representació
en esta cambra. No ha vist ni una sola referència en la que es diga que això no és aixina, però és cert que ahir el senyor Nadal mos va dir que aquesta cançó no era seua. Per tant, ho done per bo. Però entendran-se, senyories, que quan hem sentit i quan hem pogut llegir el que el senyor Nadal pensa de la comunitat valenciana, de lo que ells diuen països catalans, pues no mos sorprenguera massa que esta cançó poguera ser seua. Miren, l'assoliment de la plena sobirania nacional del poble valencià i la seva plasmació legal mitjançant una Constitució valenciana que contemple la possibilitat d'una associació política amb els països catalans amb els quals compartim una mateixa llengua, cultura i història. Diu el senyor Nadal en este blog, que m'imagine que tampoc dirà que no és d'ell, diu, d'altra banda, és evident que és molt més fàcil per al nacionalisme del nord del Sénia parlar dels països catalans, de la llengua catalana o de la senyera quatribarada per a tots els nostres països que per als nacionalistes valencians, que per contra ens toca torejar una societat políticament molt més adversa, en la qual cosa se'ns complica la feina que tenim que fer. I com no es queda descansat en totes aquestes coses, quan parla de la senyera, quan parla de la senyera coronada, quan parla del blau de la senyera de la Comunitat Valenciana, parla de la senyera del blau dels collons. Això ho diu vostè en el seu blog, per tant comprendrà que no mos sorprenguera massa, que eixa cançó poguera haver sigut de vostè, però vostè diu que no i jo el crec. Miren, vostè, senyor Mata, té dins del seu equip de govern a un conseller que diu allò de que els països valencians són una realitat no només cultural, sinó també política, i hauria de ser-ho més en el futur. Ell és el que diu allò de sin desobediencia no hay independencia. Ell és el que diu això de sin desobediencia, en este cas, sin València no hay independencia. Però és que no es queden vostès només en això. Vostès estan participant d'accions, vostès, els seus col·lectius en cada un dels municipis de la Comunitat Valenciana, estan participant d'accions com la d'Enllaçats, que té com a fonament, que té com a objectiu reclamar, ficar en marxa un espai de comunicació comú de llengua catalana. Vostès no tenen absolutament ningú problema, i ho han demostrat en esta cambra, no han votat a favor ni una sola de les resolucions que ha hagut així en contra de les ingerències del Parlament català respecte a la Comunitat Valenciana, ni una sola vegada. Però és que, senyories, si és que el primer acte que va tindre l'actual president de la Generalitat el va tindre en la sede d'Acció Cultural del País Valencià. No tenen vostès ningú dubte, no tenen vostès ninguna vergonya, però a més, senyories, si n'hi ha dubtes, l'actual president de la Generalitat és un dels màxims defensors del correllengua en la Comunitat Valenciana. Un dels màxims defensors. Me ho van avisar que els ho explique, me van avisar, no es fique vostè nerviosa, li ho vaig explicar. Un dels màxims defensors del correllengua. I saben quin és l'objectiu d'eixe correllengua? L'objectiu és la defensa de la unitat i l'oficialitat de la llengua catalana en els denominats països catalans. Diuen ells, una manera festiva i oberta de celebrar la catalanitat. El català, única llengua als països catalans. Miren, però és que com tampoc tenen prou en això, ara han ficat al seu president a emular a l'expresident Artur Mas en les eleccions nacionals. No tenen absolutament ninguna vergonya. Vostès ho tenen clar. Miren, vostès m'emprengueren ja fa molt de temps parlant de la unitat de la llengua. Fa molt de temps. Però en el que vostès realment creuen no és en la unitat de la llengua exclusivament. Vostès creuen en la unitat de la llengua, en la unitat cultural, en la unitat política, en la unitat territorial. Vostès en el que creuen és en els països catalans. No creuen en el seu poble. Miren, senyories, vostès en les seues fílies i en les seues fòbies no pensen ni en els nostres símbols, ni en les nostres senyes, ni en les nostres tradicions, ni en els nostres costums. Vostès no pensen en el poble valencià. Vostès es troben molt més còmodes mirant al nord. Desgraciadament, senyories de la bancada de Ciudadanos, tots vostès, en aquest moment, l'únic grup parlamentari en tot l'arc
de la Comunitat Valenciana que està defendent el que és lo valencià, els nostres símbols, les nostres senyes, les nostres tradicions, les nostres costums i la nostra idiosincràsia és el grup parlamentari popular. Per desgràcia, senyories, per desgràcia. Miren, estan vostès derogant avui una llei que l'únic que fa és reconèixer, protegir i difondre les nostres senyes d'identitat. L'únic que fan. I ho fan vostès a través d'una llei que el que està fent és despreciar totes i cada una d'aquestes senyes d'identitat que ens varen deixar els nostres pares i que nosaltres anem a continuar defendent. Miren, i els dia reconeguent les nostres senyes d'identitat, senyor Mata, reconeguent les senyes d'identitat del poble valencià. Això és el que fa aquesta llei que vostès avui van a derogar. El que vostès volen és imposar les senyes d'identitat que vostès creuen que té que tindre el poble valencià. Però en aquesta llei no s'està fent això. Així no estem imposant res. És una llei que no va contra res ni contra ningú. El que està fent és reconèixer el que és el poble valencià. I vostès el que volen és imposar-ho. Així estan arreplegades una per una totes les senyes d'identitat del poble valencià. Vostès estan en contra d'alguna d'aquestes senyes del poble valencià, però el problema és que són senyes del poble valencià. Que vostès estiguen en contra dels bous al carrer, doncs no fa que tinguem que tindre, que no tinguem que reconèixer-la com a senya d'identitat. Clar que sí. És com si a vostè no l'agrada la paella i diguera, com no m'agrada la paella, no la reconec com a senya d'identitat del poble valencià. És que no té absolutament ningú sentit. El que estem fent així, senyories, és reconèixer. Mire, vostè parlava dels seus programes electorals. Ni en el seu programa electoral, ni en el pacte del Botànic, diu absolutament res de derogar aquesta llei de senyes d'identitat. És tal la vergonya, senyories, és tal la vergonya que han esperat a que passaren les eleccions generals per a dur este debat a esta cambra, perquè tenien por, perquè vostès saben perfectament que este debat l'estan fent en contra del poble valencià, l'estan fent en contra del sentiment. I miren, ja els ho vaig dir en el debat d'aprovació d'esta llei, i ara me dirigisc també al grup parlamentari Ciutadans. Senyories, aprofitar la seva condició de valencians per a poder estar així sentats representant al seu poble i vindre a derogar esta llei té un nom, i aquest nom es diu traïció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Bellver. Espera. Sí, senyor Nadal, per a què demana vostè la paraula? Per al·lusions i per a 69.1 i per a defensar el meu honor. Sí, per a defensar el meu honor, així podem parlar de moltes coses del que significa, i ara després parlaré ahir damunt de la trona sobre les senyes d'identitat valencianes. Jo no vaig entrar en tot el debat que entra vostè, diga el que vulgui, a mi la veritat és que ens dona un poc igual, anem a guanyar-nos aquesta votació i ja està. Simplement dir-los una cosa que és molt important per al meu honor i que vull reivindicar. Ja us vaig dir ahir que aquesta lletra d'aquesta cançó no és meua ni és del meu grup, ni és de ningú del meu grup, ni és de ningú que conega, és un fake d'internet. Us ho vaig dir ahir. No em molesta que diguen que és meua pel contingut així, sinó em molesta sobretot perquè la lletra d'aquesta cançó és d'un nivell literari molt baix. I un dret, una senyal d'identitat dels valencians a nivell artístic és fer les coses ben fetes i per tant, en defensa del meu honor, li pregue que no torne a dir una cosa que no és meua, que me la clave a mi com si fos meua, perquè jo no soc Sabina, però una miqueta de fer lletres sí que sé, i per favor no torne que eixe bodrio que llegeix vostè és una lletra de la gossa sorda. Gràcies, senyor Nadal. Sí, senyor, per a què demana vostè la paraula?
no... Article... Com vostè vulgui. Demane un poc de silenci de respecte als oradors. Senyor Alexis. Sí, ahora sí. Sí, mire, señor Weber, brevemente, usted ha terminado la locución diciendo que esto era traición. Y yo muy brevemente le voy a decir lo que es traición. Traición es robar, que es lo que han hecho parte de señores que estaban en ese escaño cuando usted estaba ahí. Mire, traición es mentir, que es lo que le ha dicho el compañero parlamentario Josep Nadal, es mentir, es engañar a la ciudadanía constantemente, como han hecho ustedes en la comisión, que bueno, ahora veremos el desarrollo de esa comisión, ¿verdad? Las aportaciones que hacen ustedes. Eso sí que es una traición al pueblo valenciano, señor Beiber. Moltes gràcies, senyor Marí. Senyor Beiber, per a què demana? Claro. Té vostè un minut. Yo, señor... aquí hay intervenciones que son un papelón, yo lo entiendo, y alguna de ellas pues vamos a tener la oportunidad de verlas a continuación. Pero mire, con la petición de palabra, señor Marí, lo que está haciendo es darme toda la razón. Lo que está haciendo es darme toda la razón y reconocer el papelón que tienen ustedes en este momento como grupo, y después tendremos oportunidad de debatir. Que venga usted aquí a hablar de robos, de mentiras, sin atreverse a decir es cosa suya, dice, no, algunos. Eso es la demostración evidente de lo que ustedes van a hacer aquí hoy, es una traición a lo valenciano y al pueblo valenciano. Muchas más. Gràcies, senyor Beiber. Senyories, reprenem el debat després de les al·lusions. Donen la paraula per a rèplica al senyor Manuel Mata, síndic del grup socialista, per un temps màxim de 4 minuts. Hi ha una paraula alemanya... Senyories, demane silenci. Schadenfreude, que és regodear-se en la mala suerte ajena. Tenen mala sort. Estem contentíssims de l'espectacle que estan donant. Però espectacle. Què sort tenim de tindre-los ahí, de veure el paperó que estan fent, de les coses tan estranyes que estan dient, i l'alegria contenida de que estan fent el ridícul en termes històrics. I aprofito esta trona per dir una cosa. A mi m'agrada més la gossa sorda que David Bowie. Jo era admirador del senyor Nadal abans de ser el diputat, i jo també. Li vaig demanar permís per a poder escriure unes col·laboracions que tinc en la premsa com a Camalls Mullats, perquè crec que és la cançó més bonica que s'ha escrit en la història de València sobre la ciutat de València i la cançó d'amor més bonica que hi ha. I sobre temes... I sobre temes mediambientals ha escrit Quina Calitja, i sobre el que han fet vostès l'últim heretge. Mire, la dinàmica dels nostres veïns i conciutadans no és la que volien fer vostès en abril aprovant aquesta llei. És que no és eixa. És que la gent, els agricultors, els llauradors valencians, el que tenen és por de que vinguin importacions de xufa valenciana de Guinea i arrasen l'horta.
El que tenen por és que les denominacions d'origen que vostès fan se queden sense comercialització en els espais exteriors. El que tenen por és que arrasen en la fira de mostres de 1.000 milions d'euros i al final no puguen tindre un expositor. El que tenen por és que cada valencià, quan s'alça per el matí, deu 8.000 euros per culpa seua, perquè a més té raó el senyor Marí, així ha furtat tot el món, això era un calaix i el que passava s'enduia els diners. Cavallers, i jo li dic una cosa, jo mai l'he vist a vostè en la pilota valenciana, l'última vegada que aní me donaren 15 a Jaumet i vas guanyar 50 euros. Jo m'he criat en un pare de Carcaixent, una mare d'Alzira, ha parlat valencià perquè mon pare i ma mare tenien vergonya de parlar entre ells i de parlar als seus fills, i als 15 anys vaig tindre que anar al Miquelet a aprendre valencià perquè no sabia. Però jo estime tant a este país que me pareix miserable que vostès vulguin enfrontar a uns i a altres permanentment. I esta campanya electoral l'han perduda, entre altres coses, per esta qüestió, perquè la conjunció històrica d'antidemòcrates, de franquistes, d'antiautonomistes, d'antifederalistes, que se va produir en la transició política espanyola, va arraconar a moltes de les nostres tradicions. I quan tenim una estructura institucional normalitzada, en què el dilluns vostès aniran a rebre al director de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que ha fet un dictamen que diu el que és la nostra llengua, que ja ningú discutís quina és la nostra llengua, que a més ve a contar el que ha fet i es rebran els mateixos que entraren en l'acadèmia per a parar el dictamen de la llengua. I no entenen que és impossible tindre una llei de senyes d'identitat en què el més noble que tenim, que és este Parlament, que és el Consell Valencià de Cultura, que és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, estiguen fora d'això. I vostès compten en una espècie d'observatori de policia d'uns sentiments i d'unes coses que sols vostès defensen. Vostè creu que vostè és més valencià que jo? Vostè ho creu? I que el problema d'aquest país és el senyor Marçà, quan digui una cosa no sé quan, o el senyor Nadal? Això és fam, això és ganes de treballar, això és ganes de tindre una vida digna i no aquestes tonteries que estan duent-nos a este Parlament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mata. Senyor Bellver, per a rèplica. Mire, señor Mata, antes de entrar en el tema, simplemente recordarle que qui guanyà les últimes eleccions va ser el Partit Popular i que qui tragué els pitjors resultats de la història en la Comunitat Valenciana va ser el Partit Socialista del País Valencià. Simplement recordar-li. I aquests pitjors resultats que vostès han tret en la seva història no és per casualitat, és precisament per això, perquè una part molt important de la gent que els votava a vostè els han deixat de votar perquè ja no creuen, perquè vostès estan absolutament desdibuixats per culpa de les pressions dels grups que estan en aquest moment ajudant-los a tindre la presidència de la Generalitat. Parlava vostè de ridículs. El ridícul està fent-lo el Partit Socialista del País Valencià constantment. Però mire, en qualsevol cas, preferiria 1000 vegades més vindre a esta trona a fer el ridícul que vindre així a traicionar al poble valencià, que és el que estan fent vostès. Miren, i ja que estem parlant de qualitat literària, de la que vostè s'enorgulleix, home, doncs la veritat és que quan llitges coses com la senyera coronada del blau dels collons, dir que això és algo en qualitat literària, doncs la veritat és que em crida molt l'atenció. Miren, senyories, vostès no volen parlar de les senyes d'identitat, no volen, però curiosament diu no, vostès estan fent el ridícul duent això així, li recorde que ha dut això així és vostè, són vostès que han dut així.
esta llei per a derogar les senyes d'identitat valenciana. Es torna a dir, una llei que l'únic que fa és reconèixer, protegir i difondre, i que estableix totes les mesures per a poder portar endavant estudis en les universitats valencianes. Què tenen vostès en contra de que les universitats valencianes puguen estudiar les nostres senyes d'identitat? Què tenen vostès en contra de que aquestes senyes d'identitat es puguen ensenyar en els nostres col·legis i que aquesta llei establisca els mecanismes necessaris per a poder formar els nostres professors? Quin problema tenen vostès en això? I miren, senyories, els ho vaig dir ja quan vam aprovar esta llei. Vostès diuen, no, esta es una ley sin consenso. Es una ley en la que no hemos participado, y tienen razón. Ustedes no han participado en esta ley, pero no han participado porque no han querido, porque se han negado a debatir. De hecho, abandonaron la comisión parlamentaria en la que se debatía esta ley. No presentaron ni una enmienda, señor Mata, ni una enmienda. No, se negaron. Ustedes no quieren hablar de las señas de identidad del pueblo valenciano. Se lo he dicho antes, se encuentran ustedes mucho más cómodos con las señas de identidad catalanas, desgraciadamente. Y así les va, y así les va. Sí, hombre, sí, claro que se lo voy a decir, señor Mata. Claro que se lo voy a decir, y se lo voy a repetir. Ustedes están defendiendo algo que no tiene nada que ver con el pueblo valenciano. Ustedes están defendiendo países catalanes que, como decía el señor Nadal, en su blog, no tienen absolutamente ningún reconocimiento en la sociedad valenciana. Miren, señorías, les anuncio, a pesar de que ustedes se negaron a participar de esta ley de señas de identidad, se negaron absolutamente, pero ya les anuncio que en aras a llegar a ese consenso, en aras a que los ciudadanos puedan conocer cuál es la opinión de su Parlamento, cuál es la opinión de todos los grupos parlamentarios que están representados aquí. Vamos a volver a presentar esta iniciativa legislativa y espero que este momento sea el momento en el que ustedes tengan que decirle claramente al pueblo valenciano lo que piensan. En tanto en cuanto no hagan esto, vergonya, caballers, vergonya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Bellver. Per a fixar la posició dels grups que no han participat en el debat, en primer lloc el senyor Antonio Estany, en nom del grup Podemos, per un temps màxim de 4 minuts. Juan, vostè vulgui. Muchas gracias, presidente. Se han dicho cosas muy raras en el día de hoy. Esta ley de señas de identidad, de la que afortunadamente hoy nos deshacemos, ha supuesto una de las huidas hacia adelante, yo diría más asombrosas y vergonzosas del parlamentarismo valenciano. Y eso que venimos de unas cotas de asombro y de vergüenza bastante altas, pero hay gente con un carácter competitivo y de superación que a mí me sorprende. Y esta ley es una huida hacia adelante porque fue la vieja solución que eligió un partido acosado por la corrupción, por 20 años de desgobierno, y que ante la esperada debacle electoral, y para al menos intentar minimizarla, acabaron su legislatura con una ley absurda y demencial, apelando al lizondismo como último recurso, lo que mostraba dos cosas. Por una parte, la falta de proyecto absoluto que ofrecer a los valencianos y valencianas, y por otra, algo mucho peor, porque se puede perder el proyecto en el camino, pero algo mucho peor, que es la falta de escrúpulos a la hora de dividir y de usar una sociedad simplemente para salvarse a sí mismos, ¿no? Porque bajo el parapeto de esas supuestas señas de identidad, bajo esa supuesta defensa de unas señas de identidad, lo que se protegía no era nuestra tierra, no era nuestra gente, sino lo que se defendía era esa élite que los expoliaba. Y es que tras esos 20 años de desgobierno, el PP obviamente en la campaña no iba a hablar de recortes, no iba a hablar de Gürtel, no iba a hablar de Brugal, no iba a hablar de la destrucción de señas de identidad, no iba a hablar del lamentable cierre de Canal Nou, no iba a hablar de la destrucción progresiva del Horta,
no iba a hablar del desprecio al valenciano, no. Ellos iban a hablar de la batalla de Valencia. A ver si 40 años después se volvía a ganar y servía. Y como Cataluña nunca nos ha fallado, el enemigo catalán nos sigue, bueno, sigue a día de hoy con su función. Además, esto lo hacemos y de paso revitalizamos con subvenciones, ese liberalismo, las redes clientelares, según que defienda lo que nosotros entendamos dentro de nuestra visión exclusiva y excluyente de lo valenciano. Es que es una ley que, de hacerse en otros territorios, en esos territorios que nos comen y amenazan con romper la prepolítica unidad, es una ley que estaría denunciada en el Constitucional y estaría con ministros de tertulia en tertulia hablando de derivas autoritarias, y lo más gracioso es que con razón, porque fue tan autoritaria y hablando de consenso que estaba en contra de todo el mundo, en contra de los partidos de la oposición, en contra de las universidades, en contra de los propios organismos consultivos de la Generalitat, que decían que si igual era necesaria para el PP para salvarse, no lo era en absoluto para la sociedad valenciana. En contra del Conservatorio de Cultura de la Academia Valenciana de la Lengua, que fundó Zaplana, y en contra de la realidad si hace falta, porque todo valía, todo se justificaba en esa huida con el objetivo de minimizar esa debacle que llegó como respuesta de un país valenciano roto por la burbuja inmobiliaria, roto por la pobreza, roto por la desvergüenza, y que el PP, en su decisión absolutamente egoísta, quería romper aún más, dividiendo e imponiendo, con el simple objetivo de mantenerse en el poder. Claro, el problema es que si ya era complicado a estas alturas arrogarse en la defensa de lo valenciano mientras se destruía elementos de lo valenciano, la señora Barberá tampoco ayudó, sobre todo para la dignificación, ella creando sus propias señas de identidad desde el ayuntamiento, y hoy, lejos de rectificar, porque eso supondría asumir errores, siguen en esa huida hacia adelante, que no sabemos dónde les llevará, pero los valencianos creo que ya les han dado pistas. Sí, esta ley ha sido una vergüenza de principio a fin, ha sido una vergüenza por fondo, ha sido una vergüenza por forma, ha sido una vergüenza por objetivos, por sus consecuencias. Es una vergüenza a la que hoy ponemos fin y seguimos trabajando en un proyecto valenciano común para reapropiarnos de los símbolos e identidades que ustedes y las élites a quienes servían se hicieron suyas, para recuperar aquellos otros que ustedes enterraron, porque nuestra Valencia, la de Vinarosa Oriol, es otra, la de la gente digna y trabajadora que quiere convivir desde la pluralidad y la solidaridad con el resto de pueblos de España. Una España fraterna que, aun en contra de algunos, está por construir. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Estany. A continuació, per a fixar posició, el senyor... Vol vostè replicar? Però va replicar a tots els intervenits? Home, sí, però crec que me van a contradir. Moltes gràcies, senyor president. Senyor Estany, estic absolutament d'acord amb vostè en una cosa, que esta llei que vostès porten així és una fugida endavant, perquè esta llei els recorde que qui la du són vostès, i no l'han dut abans, i no ho han dut abans, senyor Estany. Yo, si quiere le hablo en castellano, pero... I no l'han dut abans perquè estos homes i dones, els representants del Partit Socialista del País Valencià, varen dir d'acord, anem a fer una proposició de llei per a derogar la llei de senyes d'identitat, però no l'anem a portar al debat parlamentari en les Corts Valencianes mai abans de les eleccions generals. Això és el que jo dia, i això és una vergonya, que vostès intenten amagar al poble valencià, a tots els valencians, quina és la seva opinió sobre les senyes d'identitat, si a mi em pareix bé, si jo realment el que vostès estan fent en aquesta derogació de llei, el que està fent Compromís, home, com vostès entendran, estic totalment en contra, però ho entenc, que Podemos, o que Compromís vinguin així a derogar una llei de senyes d'identitat me pareix lògic dins dels seus plantejaments polítics. El que no puc entendre és que aquesta proposició de llei vinga firmada també
per als representants del Partit Socialista del País Valencià i molt menys puc entendre que vaig a ser recolzada esta derogació per el grup parlamentari Ciudadanos. Miren, això és una vergonya que vostès que tant parlen del poble, vostès que tant parlen de la participació, vostès que diuen que representen a la gente, vulguin enganyar a la gente i ho facin d'esta manera tan burda, duent este debat exactament el plenari després de les eleccions generals. No saps que han atrevit a fer este debat abans, quan vostès tenen tan clares les coses. Però us ho torno a dir, no ho han fet perquè estos homes i dones els varen dir que de eso nada, que este debate sobre las señas de identidad, que este debate sobre la derogación de esta ley no estaban dispuestos a hacerlo en absoluto nunca antes de unas elecciones generales, porque ellos saben que están traicionando a una parte muy importante de sus votantes. Miren, señor Stein, quan vostè parla així de la forma que parla, l'únic que està demostrant és una falta de respecte absolut al nostre sistema democràtic, al nostre sistema de representació parlamentària i als 650 i pico mil votants valencians que varen votar a tots i cada un dels diputats que estem sentats en esta bancada. I mire, ja acabe, senyor Stein, ha tret vostè l'Ayuntamiento i les senyes d'identitat de l'Ayuntamiento. Home, crec que ha patinat vostè, perquè allí sí que estan governant, vostès en el Ayuntamiento de Valencia. Si las señas de identidad que ustedes quieren traer al pueblo valenciano es la cabalgata de las reinas magas republicanas, tienen todo el derecho del mundo a plantearlo, pero que sepan que se van a encontrar con el pueblo valenciano una vez más. Pero esa cabalgata demuestra claramente cuál es su posicionamiento respecto a cuestiones que en teoría dicen defender. También ha sacado aquí alguien en el debate lo de los animalistas. Pero esa es la demostración evidente de lo que son ustedes capaces de hacer. Ustedes desde el gobierno valenciano, desde el gobierno de la ciudad de Valencia, prohíben en la cabalgata de Reyes que puedan salir animales, por aquello del animalismo, que no voy a entrar a criticar, pero sin embargo reciben una cabalgata con reinas magas republicanas que llegan en una calesa perfectamente tirada por animales. Son ustedes así de coherentes. Miren, y el vaig a dir en valencià, espere que mantenguen, el vaig a dir en valencià. Van vostès a derogar una llei de senyes d'identitat, una llei que en les seues accions i en les seues omissions és avui més necessària que mai. Podran derogar vostès esta llei, però el que no podran derogar és el sentiment de tot un poble. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Beiber. Senyor Stein, Moltes gràcies. per la rèplica durant 4 minuts. Senyor Berber, sí. Demane a l'hemicicle a les seues senyories que guarden silenci mentre escoltem a l'orador. Moltes gràcies. Señor Belver, bueno, yo le diría que es que no ha entendido nada, pero como estoy seguro que sí, simplemente tiene que hacer ese tipo de exposiciones porque no tiene nada más que decir, no se lo voy a comentar. Cuando hablo del ayuntamiento, usted sabe a qué me refiero, sabe a que no se pueden dignificar, profundizo. No se puede, no voy a decir la palabra porque me parece fácil. No voy a decir lo de Caloret, me refiero. No se puede hacer una cosa y defender lo contrario, y eso es lo que se ha hecho. Cuando se ha hablado tanto de la cabalgata estas Navidades, no solo aquí, esto es, si quiere le explico, esto es lo que se llama guerras culturales, ¿no? Cuando se pierde lo importante y se va a guerras culturales de baja estofa. Lo que importaba aquí no era qué se hacía con la cabalgata, lo que importaba aquí era que esas tradiciones, esas señas de identidad que ustedes consideraban suyas, veían que no lo eran. Veían que, como la señora Castelló en Alicante, usaba a los Reyes Magos pagados con dinero público para que la visitaran en su casa, porque eso era lo habitual. Veía que había zonas VIP
veía que esas tradiciones de todos se usaban como el cortijo de algunos. Y ustedes tienen ahora ese sueño de lo perdido, ¿no? Todo lo que ustedes consideraban suyo, pero que es de todos los valencianos y todas las valencianas, que estamos hartos de esa división interesada que ustedes han llevado a cabo en todas las comarcas, también principalmente en la mía, que es la de la Vega Baja. Ustedes han practicado ahí una división, en palabras de su alcalde de allí, que el 9 de octubre decía que no nos impongan el valenciano, pero luego ustedes lo defienden aquí y me tratan de que no sé hablar valenciano. Y luego dicen que su secretaria general es igual de valenciano que todos y yo lo comparto, pero ustedes se han encontrado con un papelón que defender aquí, ustedes se han visto solos en un parlamento de 5 fuerzas, yo creo que eso implica muy bien el lugar en el que están ustedes, supone muy bien el lugar en el que les ha dejado la sociedad valenciana. Y yo creo que nos deberían agradecer también que la deroguemos, y yo creo que van a disfrutar ustedes más que con la aplicación de la ley. Sí, si ahora van a poder hacer victimismo continuamente, si es que le estamos dando el proyecto político en bandeja, ese que ustedes están buscando. No sé si les va a servir, pero se lo estamos dando. Entonces, de nada y nos vemos pronto. Moltes gràcies, senyor Estany. A continuació, per a fixar la posició del grup Ciudadanos, prendrà la paraula l'il·lustre diputat Antonio Subiela. Per un temps màxim de 4 minuts. Bon dia, president, senyories, consellers, vicepresidenta. Crec que el debat hauria d'organitzar-se al voltant de 2 preguntes. La primera seria si és necessari salvaguardar la identitat i les tradicions valencianes. En el temps que corren, jo crec que la resposta és clara, sí. En Ciutadans no consideren anecdòtic el fet dels alcaldes que amaguen la senyera i pengen quadribarrades als balcons dels ajuntaments. Alcaldes que canvien la lletra de l'himne regional per adaptar-la a la seva ideologia independentista. Consellers que miren cap a altre costat quan aquestes coses passen. En Ciutadans no considerem anecdòtic tindre en el govern autonòmic i en molts governs municipals dirigents que parlen de valenciania des dels països catalans, que parlen de pluralitat des de la censura, que parlen d'educació des de l'adoctrinament. El tripartit que representa l'esquerra valenciana tenia una bona oportunitat per a representar a tots els valencians i valencianes en el marc autonòmic que ens donaren entre tots i que promou la convivència sense crispacions. Lamentablement, en els primers mesos del seu govern hi ha molts indicis per a preocupar-se. La segona pregunta que hauríem de fer-nos seria: ¿soluciona esta situació la llei de senyes d'identitat del poble valencià? La resposta també és clara: no. Esta és una llei electoralista que feu de pressa en un intent desesperat d'evitar una derrota electoral més que anunciada. Una llei que no protegís res i oferís una imatge rància dels valencians i valencianes a la resta d'Espanya i del món. Una llei que és una nova traïció del Partit Popular al valencianisme més tradicional i que no té en compte els elements més moderns de la nostra societat. Una llei que no només es dedica a repartir valenciania de manera arbitrària, sinó que també es dedica a repartir diners públics de forma irresponsable. Uns diners que, com diu la meva síndica, són sagrats i que no poden repartir-se segons uns criteris d'un observatori creat de la manera menys rigorosa vista en política. Per això a vostès les dona igual. El seu objectiu era enganyar de nou als valencians i valencianes en una llei que tinguera un títol grandiloqüent. Presentar-se de nou com els salvadors de la valenciania i aconseguir uns vots que necessitaven perquè no es mereixien. I no es mereixien perquè en els 20 anys que han tingut l'oportunitat de demostrar-nos la seva predisposició a salvaguardar la nostra llengua i la nostra cultura, vostès no han fet res quan tocava fer-ho. I ho han fet tot mal quan tocaven eleccions. El contingut d'esta llei no s'ajusta a les necessitats del poble valencià i això fa que el poble valencià no la faça seua. Les tradicions ni se prohibeixen ni s'imposen.
Les tradicions se mantenen gràcies a la gent, a les associacions i entitats que les fonamenten. En les nostres mans està impulsar-les sense manipular-les. Salvem la cultura valenciana com vol el nostre poble. Els valencians i valencianes estan esperant que dels seus polítics que genere riquesa en esta terreta que tant estimem, que reactivem la peculiar economia valenciana al voltant de la xicoteta i mitjana empresa, que netegem la imatge tan desastrosa d'esta comunitat per beneficiar el turisme de costa i també el d'interior, no el de València, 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 com diuen ara. Perquè en aquests moments les senyes d'identitat d'esta comunitat són la desocupació i la corrupció. I altre exemple, el senyor Ribó destrossant les nostres tradicionals festes de Nadal de forma sectarista, com deia abans del tripartit autonòmic. Tot això sí que preocupa els valencians i valencianes. No derogar esta llei seria una total irresponsabilitat política, perquè ni fa ni deixa fer, ni es comprèn ni es compartís per el nostre poble. No podem admetre lleis electoralistes per una banda, ni governs sectaris que dividisquen la nostra societat i generen confrontaments entre la ciutadania per l'altra. M'atreveria a recomanar al Consell i als partits que mantenen que apliquen la mateixa energia que estan utilitzant per a derogar esta llei per a complir altres, com són la llei de símbols o el propi Estatut d'Autonomia. Acaba ja, senyor president. La comunitat valenciana és una terra amb recursos, amb gent treballadora, honrada i orgullosa de la seva identitat. Representem això mateixa i deixem de confrontacions i els interessos polítics a banda per respecte al poble valencià. El nostre grup votarà abstenció en la meitat dels nostres diputats com a mostra de que mai estarem al costat de qui no respecta els nostres símbols ni tradicions i votarà en l'altra meitat més un a favor de la derogació d'una llei que mai tingué que ser aprovada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Subiela. Senyor Bellver, des de l'ESCO. Quan vostè vulgui. Moltes gràcies, senyor president. Mire, és que no sé per on m'emprendre, senyor Subiela. Vostè no se pot permetre el luxe de vendre-s'hi a esta càmera i dir i fer el discurs que vostè ha fet i després anunciar que va votar a favor de la derogació de la llei de senyes d'identitat. Però sap quin és el problema? Que encara és més greu que això. És que vostè no s'ha llegit la llei. Lo més greu és que vostès, mirant al nord, una vegada més, no s'han llegit la llei i estan prenent una decisió exclusivament per això. Jo no sé qui els envia les instruccions a vostès, però no s'ha llegit vostè ni la llei. Li vaig a fer un xicotet examen, si me permetís. Li vaig a demanar a vostè que sense mirar els papers me diga quines són les senyes d'identitat valencianes que arreplega aquesta llei que avui vostè va derogar, quines són les senyes d'identitat que vostè qualifica com a ràncies i diga-li-ho al poble valencià. Mire, si me permitissen, sap el que és pitjor encara que tot això, que si vostè i el seu grup parlamentari, jo entenc que no és una cosa de vostè, sé perfectament que vostès tenen un problema intern dins del grup parlamentari a l'hora de parlar d'aquestes coses, i ho demostren, efectivament, en aquest vot a mitges que fan. També tindria que fer-se-ho veure el senyor president, el senyor Puig, no aconseguís mai afeccions totals. Siempre Podemos le da una parte de sus diputados, ahora le da una parte de sus diputados ciudadanos, no consigue afecciones totales a su política. Pero en cualquier caso, señor Subiela, no lo estoy personalizando, no ho estic personalitzant en vostè. Sé perfectament que el paperot que vostè ha tingut que fer així dalt no és una qüestió de vostè. Sé que respon a un problema intern dins del grup parlamentari. Però el que sí que els vull dir, i vostès ho saben perfectament, que si vostès això que estan fent avui li ho haveren dit als valencians en la campanya electoral, avui vostès, molts de vostès, no estarien sentats en aquesta trona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Bellver. Senyor Subiela, té vostè la paraula.
Un segon, senyor Subiela. Demane silenci les seues senyories per escoltar a l'orador. Sí. Sí. S'escolta? Mire, senyor Beiber, vostè ha parlat de tot en el rato que porta parlant, que ja és molt. De tot, però menys de la llei. Com sempre. Però sap per què? Perquè la llei no ha replegat gens de lo que vostè diu ahir que defèn la llei. Els exàmens sobre la llei és millor que se'ls facin vostès. Lo de repartir valenciania, ja l'hem dit que no estem d'acord en ell. Mira, la llei no protegeix res, com ja l'he dit. La llei no té cap règim sancionador. Vostès fan veure a la gent que la llei equipara la Real Acadèmia de Cultura Valenciana amb la UVL. I no és veritat. Vostès diuen que homologa el valencià de l'Orrat Penat, o el fan veure, i no és veritat. Vostès estan enganyant al valencianisme més tradicionalista. Deia, crec que ha sigut el senyor Mata, que havia tret profit d'aquesta llei. Jo crec que no. Jo crec que els valencians ja s'han deixat d'enganyar, i per això estan vostès en l'oposició, i aquesta llei no va servir per a res. Mire, vostè sap, vostè que ha parlat així de traïció i a nosaltres ens ha dit traïdors. Mire, no sé si vostè sabrà que quan s'afilien a Compromís, a més de donar-li el carnet del partit, no teniu... Jo sí que he vist un carnet en una quatribarrada allí, no? Però mire, som... Tranquil·litat. Silenci, per favor. Deixen que l'orador puga expressar sense interrupcions. Senyor Subiela, continua vostè. Quan vostè parla de traïcions, li vaig a dir jo una. Els que s'afilien a Compromís, a més del carnet, li donen un detall per a que se'l colguen en la seva casa. I sap, bueno, mire, le vas dir el que li donen. Li donen enmarcat el pacte que vostès firmaren en el senyor Pujol per a que el senyor Aznar poguera ser president del govern. Eso sí que va ser una traïció al poble valencià, al valencianisme que vostès diuen defendre. Eso sí que va ser una traïció. Entonces, a partir d'ahí, senyor Beiber, de veritat, leccions de valencianisme, leccions de dignitat, leccions d'honorabilitat, a nosaltres cap. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Subiela. A continuació, per a fixar la posició del grup parlamentari Compromís, prendrà la paraula el senyor Josep Nadal, que ja és quasi vostè una senya d'identitat així de les Corts Valencianes. Un segon, senyor Nadal. Avui és el moment. Demane, com sempre, silenci a les seues senyories per escoltar els oradors. Quan vostè vulgui, senyor Nadal. Bon dia i bon any. Per lo que vaig donar-me compte del poc temps que fa que estic així, convindran vostès amb mi que l'ofici del legislador moltes voltes conté molts oficis dins d'ell, no? Així es pot fer de bombers, de policies, de pallassos, d'equilibristes, de vedets. En este cas, de cantants, en este cas, senyor Fontdemora, estem així també per a fer de forenses, perquè l'únic que li queda a aquesta llei és fer-li l'autòpsia, perquè és una llei que va néixer morta ja el dia que vostès la van crear. I va néixer morta... Va néixer morta en primer lloc perquè, evidentment, el partit que la va crear estava pràcticament mort i va néixer morta també, estava morta electoralment, era un intent de salvar-se
Però va néixer morta sobretot perquè les senyes d'identitat valencianes no caben en una llei de 6 folis com van fer vostès. De fet, les senyes d'identitat valencianes no cabrien en tot aquest edifici. És impossible encorsetar la identitat d'un poble com el poble valencià dins d'una llei. Això que ho facin a les universitats, que facin tesis doctorals enormes i així i tot encara no podrien saber com són les senyes d'identitat valencianes. El fet que vostès vinguin així a portar unes senyes d'identitat, una llei de senyes d'identitat, perquè els ha superat a vostès. La societat valenciana no és la societat valenciana ni tan sols en l'època de Blasco Ibáñez de Cañas i Barros i de la Barraca ja n'hi havia molta més diversitat, molta més pluralitat i molta més modernitat que en la llei de senyes d'identitat que vostès han presentat així. Vostès han presentat així una llei de senyes d'identitat que el poble valencià ja no l'entén. El poble valencià els ha passat a vostès. El poble valencià és una altra cosa molt diferent a la que vostès entenen que està en aquesta llei. Intentaven vostès ficar en marxa el ventilador i fer una gran cortina de fum per a tapar aquests casos de corrupció, per a tapar una societat model econòmic basat en l'especulació urbanística, basat en la corrupció que vostès van auspiciar i que va caure com un castell de cartes. Pretenien vostès també, en aquesta llei que va néixer morta, pretenien vostès també enfrontar els valencians entre valencians de primera i de segona, pretenien vostès, amb aquest observatori que està dins de la llei de senyes, que l'observatori significava, sobretot, enfrontar els valencians i, sobretot, era un torpede directe a la línia de flotació de la normalització lingüística de la llengua, d'aquelles persones, centenars de milers d'usuaris de la llengua que usen la llengua dia a dia, escriptors, lingüistes, periodistes, artistes, simplement usuaris de la llengua als que vostès volien atacar, dient que no els donarien subvencions per a intentar contentar el seu electorat d'extrema dreta, dient que no donarien subvencions a la gent que usava la llengua. Era evidentment una llei contra la identitat dels valencians més que una altra cosa. Van vostès també amb aquesta llei intentar fer l'enfrontament dels valencians per a tornar a enfrontar-nos. Sí senyor, la senyera d'Escollons. I jo quan parlava de la senyera d'Escollons no era per a parlar mal de la senyera, sinó per a dir ja n'hi ha prou d'enfrontar-nos per les banderes, ja n'hi ha prou que en una maneta mos parlen vostès de banderes i mos parlen vostès d'enfrontar-nos pel nom de la pàtria o per si tal paraula, tal altra porta accent obert o tancat, mentre per l'altre costat vostès anaven posant la mà a la caixa, mentre per l'altre costat eixien carros i carros carregats de diners, dels diners dels valencians que se n'anaven a Madrid i no tornaven, però era molt més fàcil distreure els indígenes canviant els espillets per el territori. I finalment, i per acabar, dir-los una cosa. Ja us ho ha dit, les senyes d'identitat del poble valencià no caben dins d'aquest edifici, no cabrien mai així dins. Però jo els recomanaria a vostès que encara que aquesta llei va néixer morta, sí que n'hi ha una senya d'identitat que jo crec que de tots hauríem d'estar orgullosos. Els nostres pares, els nostres avantpassats, que treballaven de sol a sol i que no sabien ni llegir ni escriure, i comunicaven a les noves generacions conforme podien en frases xicotetes, en refrans que valgueren per al futur. D'aixes n'hi ha moltes de molt interessants i molt importants, però n'hi ha una que hauria d'estar escrita en lletres d'or a l'entrada d'aquest Parlament. I diu, viu i deixa viure. I això és el que haurien de fer vostès, senyors del Partit Popular. Visquen i deixen viure. I sobretot, deixen de promoure enfrontaments estèrils entre els valencians que no porten a cap lloc. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Nadal. Señor Beiber. Gràcies. Senyor Beiber, quan vostè vulgui. Moltes gràcies. Mira que els costa, No fàcil que és dir Comunitat Valenciana, però tenen que pegar-li voltes al pandero per no dir Comunitat Valenciana. S'esforcen. Mire,
Señor Nadal, Hakuna Matata. El ofici de parlamentari, pues sí, efectivament, dona pa molt, dona pa ser trobador, també, que està molt bé, no és una crítica. Mire, diu vostè, home, no, jo quan dia jo de la senyera coronada en el blau dels collons, no, ho dia per a... Home, que casualitat, però ho dia vostè de la senyera coronada en el blau, no ho dia vostè de l'aqua tribarrada. Eixa és la seva forma de ser. Vostès no poden enganyar, si ho fan tots els dies. Per molt que s'intente amagar-ho, vostès en el que creuen és en els països catalans, creuen en el català, no creuen en la senyera que representa a tots els valencians, i això és el problema que tenen. Eixe és el seu problema que tenen. Mire, diu vostè, és una llei que naixé morta i l'anem a derogar, i efectivament, el seu ha dit, vostès van a poder derogar esta llei, no van a poder derogar el sentiment del tot el poble valencià. I no tinguen el menor dubte de que quan el Partit Popular torne a governar la Comunitat Valenciana, que va ser més prompte que tard, tornarem a aprovar esta llei de senyes d'identitat. I sap per què? I sap per què, senyor Nadal? Perquè esta llei que reconeix, que protegeix i que difon les nostres senyes d'identitat és la barrera més clara per a les seues ínfules independentistes. Simplement per això venim a tornar a aprovar esta llei de senyes d'identitat. Però lo que de veres poten vostès d'esta llei, lo que de veres és superior a vostès, és que esta llei reconega la capacitat docent de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i de l'Horat Penat. Això és el que fica a vostès dels nervis. Això és el que els fica a vostès dels nervis. I no tinguen el menor dubte. Quan el Partit Popular tinga l'oportunitat de governar, reconeixerem la capacitat docent de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i de l'Horat Penat. I ho farem perquè són institucions que estan defendent lo nostre, estan defendent la singularitat de lo valencià, cosa que vostès, ningú de vostès, està disposat a fer-ho. I ho estan fent des de fa més de 100 anys, quan ningú defensava, quan ningú defenia, ho defenia la Real Acadèmia, l'Horat Penat, i en aquests moments la Real Acadèmia de Cultura. Estan aixina, que ni siquiera el gurú de l'esquerra valenciana haguera sigut possible sense l'Horat Penat. Si no havien existit les joventuts de l'Horat Penat, no tindrien vostès el gurú de la seva política catalanista. Miren, creguem en la defensa que fa de lo valencià tant la Real Acadèmia de Cultura Valenciana com l'Horat Penat. Creguem en la seva capacitat docent. La defenem. Tal és aixina que quan se va crear l'Acadèmia de Cultura Valenciana, tots els membres, l'Acadèmia de la Llengua Valenciana, perdó, tots els membres que va nomenar el Partit Popular, tots ells eren membres de l'Horat Penat o de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Si eixa gent, part d'eixa gent, alguns d'eixa gent, varen prendre la decisió de canviar el seu pensament per un silló, ho varen fer enganyant a l'Horat Penat i a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Ho varen fer enganyant al Partit Popular. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Bellver. Senyor Nadal, per a finalitzar el debat, té vostè 4 minuts de rèplica. Bé, jo ni l'Horat Penat ni la Real Acadèmia de Cultura Valenciana han sigut mai sants de la meva devoció, però suposen que encara estaran molt més cabrejats amb vostès perquè a l'haver posat aquesta llei a 2 mesos d'eleccions és evident que s'han enfonsat completament amb vostès. Vull dir, la gent, evidentment, aquesta gent tenia unes normes que no seguia ningú, però ara, evidentment, per los siglos de los siglos, tot això serà igual a corrupció, igual a Partit Popular, igual a desfeta electoral. Per tant, la gent ja sap que si alguna volta vol tirar per algun puesto no
és jugar a cavall perdedor anar amb vostès. D'altra banda, dir-los que evidentment la llei no la deroguem nosaltres, la llei la va derogar el poble valencià a les eleccions, i si no és no haver-la portat a 2 mesos d'eleccions. La llei esta, vostès van anar a por totes, al doble o nada, diu anem a por esta llei, a veure si així encara ens salvem, i no s'han salvat. El poble valencià els ha derogat la llei de senyes i vostès ara el que haurien de fer és acceptar-ho i ja ens veurem a la pròxima, no? I jo trobo que ja portem massa temps així parlant d'aquestes coses. Jo entenc que la veritat és que com jo parlo en valencià i vostè parla en iber, costa una miqueta de que ens entenguem, però al final de la història trobo que ja hem perdut massa temps en la història aquesta. Si n'hi ha algú que està mirant per l'streaming ese, alguna persona jove desperta en inquietud i dirà, estos huelos de què parlen? No està bé allà? Home, va. Moltes gràcies, senyor Nadal. Senyories, anem a passar a la votació de la totalitat. Senyories, comença la votació. Senyories, queda aprovada la proposició de llei amb 58 vots a favor, 31 en contra i 6 abstencions. Senyories, crec que ha quedat bé la nostra senyera i l'aplaudiment dels grups majoritaris, crec que ha quedat molt bé.